No, els àtoms no tenen forma de boleta. Els àtoms són un nucli on hi ha protons i neutrons i al voltant electrons que es mouen pràcticament a la velocitat de la llum. I segons com es moguin aquests electrons, els àtoms tenen una forma o una altra. Però aquests electrons no es poden moure de qualsevol manera. Aquests electrons es mouen en zones molt definides anomenades orbitals. I d'orbitals en tenim de 4 tipus. Si els últims electrons que té un àtom estan movent-se en un orbital S, estaran donant-li a l'àtom una forma rodoneta. Si s'estan movent en un orbital P, tindrem aquesta forma d'aquí. Amb un orbital D tenim aquesta forma de flor i amb un orbital F aquesta forma tan estranya. Gràcies a conèixer la forma exacta que tenen els àtoms, podem desenvolupar la química computacional i el disseny racional de fàrmacs per trobar noves molècules per lluitar contra les malalties.